Bé, destacat del plenari d'avui potser seria el punt d'urbanisme, que és el tema dels terrenys del CAP, del futur nou CAP d'aquí Roquetes. Eh, en aquest cas, podríem dir des del grup d'Esquerra Republicana que eh, el CAP nou de Roquetes ja fa aproximadament set anys que està damunt la taula d'aquest Ajuntament. Quan nosaltres vam estar a l'oposició ja es va fer la proposta en el seu moment ja fa dues legislatures de posar, d'ubicar el cap allà baix a l'entrada de Roquetes. Sí que nosaltres en aquell moment, fa això, fa set anys, vam veure de que eh, des del punt de vista d'ubicació de, de, era un espai on quedava potser allunyat dins del que era el nucli de Roquetes i que per tant potser els vins de la Ravalnova quedaven bastant desplaçats del que era el cap, però bé, era l'únic terreny que hi havia a nivell de, a nivell de roquetes en el seu moment com a zona d'equipaments i que per tant era, ara era en aquell moment l'únic lloc on podia anar ubicat un cap en les dimensions característiques, en les dimensions que estava previst per la dimensió que tenia. Per tant, ja des de la legislatura passada i, i va estar el tema aturat, encara que des de l'ICS, o des de, més, més de, des del Departament de Salut, no de l'ICS, sinó des, des del Departament de Salut, ja van tindre clar que sí, que anava allí, i perquè els projectes de, de, del nou CAP ja estava previst en aquell espai pel tema de dimensions, eh, però no ha sigut fins en aquesta legislatura on hi ha explícitament el Departament de Salut i en concret el director dels serveis territorials de salut a Terres de l'Ebre, el senyor Gómez, ja va comentar que el Departament de Salut anava a totes per a fer el cap ja. Per tant, avui hem fet el primer pas ja de la sessió dels terrenys, de la futura sessió de terrenys per a la ubicació del cap, i esperem que durant aquesta legislatura ja comencéssim a veure l'edificació no estarà acabat, suposem encara, quan acabeixi la legislatura, tant de bo acabat, però podem dir que serà, juntament amb el que és l'antic edifici de l'Ajuntament de Roquetes, eh, la rehabilitació que es va dur a terme i que es va inaugurar el desembre passat, una altra obra emblemàtica d'aquí, eh, d'aquí Roquetes, que s'haurà tirat endavant des del govern de Convergència i Unió i d'Esquerra Republicana. Eh, en este cas, este cap Nou serà si un cap eh, en molt, en moltes més prestacions que el cap que teníem ara, que es va rehabilitar fa 10 anys, quan l'alcalde actual era llavors el regidor de Salut, i que ja es va fer una remodelació important en aquell cap que potser era el que quedava més antiquat a nivell de les Terres de l'Ebre. Però bé, eh, la població de Roquetes en aquests 10 anys ha crescut de les 6.500 persones aproximadament que tenia fa 10 anys a les 8.500, per tant això vol dir que eh, hi ha major pressió assistencial i que per tant ha de tindre ja més serveis pel volum de població que té. Per tant, el cap que tindrem aquí a Roquetes, el futur cap que hi haurà aquí a Roquetes, eh, serà un cap en moltes més prestacions que s'aniran detallant, suposo que a mesura que es vagi aquí avançant ja en l'edificació del complex i en el projecte finalitzat. Per tant, eh, considerem que eh, esperem que a final de legislatura poguéssim veure ja, si no acabat, sí que he començat ja aquesta obra que bueno, tant fa falta roquetes per això que diem, no? per la pressió assistencial que té, pel volum de població que hi ha i que eh, feia falta. A més a més, també hem de tindre clar i que la gent de Roquetes sàpiga que avui en dia part del que són les instal·lacions del CAP les està suportant el que és el mateix Ajuntament i d'esta manera ja correrà càrrec de l'Institut Català de la Salut. Vull dir que, per tant, també alliberarem des de Roquetes una càrrega econòmica que eh, anirà a càrrec de la Generalitat de Catalunya. Per tant, una doble notícia bona. No? Un espai nou, redimensionat en funció de l habit dels habitants de Roquetes i una menor càrrega econòmica per al mateix ajuntament. Les més gràcies.